Ermita de Farners. Es troba a uns 4 o 5 quilòmetres amb una pista forestal des de Santa Coloma de Farners, i aquí hi ha l'ermita, que hi venen a fer aplecs i tota la pesca, i allà dalt hi tenim el castell de Farners, que ara ens hi enfilarem. El castell de Farners, pim-pam. Bueno, ara ens enfilem cap al castell, a veure si ja és gaire amunt. De moment la pujadeta és maca. Ara ja veig que hi ha uns escalons. Vinga, amunt, que fa pujada. Veus? Aquí tenim els escalonets i amunt que fa pujada. Vale, que bé. Bé, anem pujant. Que Déu-n'hi-do. No és pas que sigui moco de pavo, però, com veieu, tela marinera. De mica en mica. Sí, senyor. I allà ja el tenim, el castell, i tal. El tenim allà. Pim-pam. Bueno, l'últim tram. L'últim tram, que Déu-n'hi-do, aquí entre arrels, pedres. Hòstia, tu. Vale. Ara, ja hi som. Ja hi som. Uita. Uau! Amunt que fa pujada. Ole, estem a dintre. Estem a dintre el castellet. El castell de Farners. Mirem a veure si es pot anar cap allà dalt. Segurament que sí. Però aquest és el castell. Tot a vora. Es pot passar aquí tot a vora. Hi ha una passarel·la, molt maca. Allà hi ha els piabous. Les espiaderes. Perquè aquí hi ha una sortida que fa la cara de que és molt maca. La sortideta, mireu, que maco. Uf, això d'aquí. Allà dalt, per Roca Plana, se'n diu. Se'n diu Roca Plana, no sabia que d'aquí es podia veure. Mira que maco. Roca Plana, allà dalt. Hi ha una bona vista. Des d'allà dalt, preciós. Aquí dalt, Déu-n'hi-do. L'àrbol de l'Horcao. Una alzina sobrera. Vinga, va, ens enfilarem cap a dalt. Aquí hi ha l'escaleta, que ens anem cap a dalt a la torre. Allà hi ha la porta, no sé si estarà oberta o no. Si està oberta, ens veiem a dalt. Ens veiem a dalt. Iuhu! Bueno, ja som a l'entrada de la torre, però és que això ara ja aquí, ui, tremendo, ui, Vita-la lleic. Ella no puja, però bueno. Bueno, aquí hi ha l'escala de pujar dalt. Una escala un xic torre collons, però bueno, ja pujarem. Bueno, ens hem enfilat a dalt. Uf, dalt. Dalt de tot. Veu quina xulada. Uf. Uau. Uau, que maco.
mira, roca plana, allà dalt. Que veiem des de baix. Ara però estem a sobre de la torre del castell. La torre, mira allà. Allà hi ha, mira, venen des d'aquí uns... Allà, vale. Que maco. Vivers. I allà darrere es veu la C25, la transversal de Catalunya. Molt bé. Bé, i ara toca baixar. I ara baixarem per aquí. Ens fotrem en aquest forat, a veure què tal és. A veure si podem baixar per aquí. Ui, Verge Santa. Ja passarem. Ui, això no és apte per persones grasses, eh? Hòstia, tu. Hòstia, que amb la motxilla no passo. Uau. Hòstia, que t'ho per tot. Ai, Verge. La motxilla em va fent... Tuc. Va bé. Molt bé, ja sortim. Ja sortim per aquí. Ui, que bé. I continuem baixant. Pim-pam. I ara donarem la volta ràpida cap aquí, al costat de la torre. Tot seguit. Uita, que maco. Uita, quina passada de Castillejo. Veus? Ara no sé si podré tornar a baixar per aquí, sí. A veure, passem. Uau! Ole, mira cap allà. Sí, allà podem baixar. Ara passarem per aquí, a tope. Molt bé. Anar passant. Ara aquí 4 escalons amunt. 4 escalons amunt. 1, 2, 3, 4 i el de regalo. I ara tornem a passar aquí. Aquí tenim la torre, que és allà on hem pujat després. I continuem. Aquí és allà on hem començat a donar la volta. I ara baixarem per aquí els escalonets aquests. Pim-pam. Veus que xulo? Sí, senyor. I ja som a baix. I ara podem tornar a sortir i anar a veure les galetes tries. Pim-pam. Panoràmica des de dalt al castell a l'ermita. Exactament. Veig que ara hi ha gent que hi estan reparant. Molt bé. Doncs fantàstic. Doncs nosaltres començarem a tirar per avall, que fa baixada. Apa. Va! Moltes gràcies! Allà hi ha el forns i tota la pesca i aquí és allà on t'embassen i tota la pesca. Mira que maco. Ui, net i polit ho tenen tot. Veus? Net i polit,